quantes d'aquestes sol·licituds han sigut reconegudes, aprovades, quants rebutjades. Es diuen, i està escrit, he pogut tindre aquí el dossier que hem passat, es diuen que això està pendent d'explotació i que faran informació dintre de diversos mesos. Això són sol·licituds fetes des del 15 de setembre de l'any passat. Hi ha gent que està al carrer sense res. Això és molt greu. I aquí demanem a tots els grups parlamentaris, fem aquí també aquesta roda de premsa, que tenen també la seva responsabilitat de defensar la llei i fiscalitzar el govern i obligar el govern a que canviï de política. I si el govern no fa això, tenen l'obligació de fer totes les mesures per obligar a estar com a govern i si no, evident, passar responsabilitats. Bé, en aquest dossier que us hem passat hi ha en primer lloc la carta al Parlament, que està registrada el 5 de novembre. Hi ha també aquesta sol·licitud que vam fer per la llei de transparència en la resposta que ens va donar el Departament, en la nostra valoració. També hi ha els recursos potestatius que hem fet al Departament sobre aquesta sol·licitud d'informació que no compleix la llei. També teniu aquí una nova petició d'informació pública sobre l'esborrany darrer que hi ha, que coneixem que hi ha. També teniu aquí el registre de petició al Síndic de Greuges de Catalunya perquè intervingui en defensa de l'aplicació de la llei de transparència que no s'aplica en el cas de la renda garantida de ciutadania i també de la implementació de la llei. Ahí teniu tota aquesta informació. Si voleu més informació, aquesta valoració sobre el tema del primer esborrany de reglament i més coses que tenim, i si us doneu després les vostres e-mails, els enviarem de seguida aquestes coses. Hi ha moltes més coses, però aniran administrant aquesta informació en les properes setmanes. Jo donaré la meva paraula, ara la passo a la companyera Conxita Riera perquè digui algunas cosas sobre lo que está pasando en los complementos de pensiones. Hola, buenos días. Yo soy de Marea Pensionista. El derecho a los complementos de pensiones y prestaciones sociales de la renta garantizada de ciudadanía se debe cumplir plenamente, sin recortes y sin retrasos. Desde la Marea Pensionista constatamos con indignación los graves incumplimientos del derecho a la renta garantizada de ciudadanía por la pésima gestión y la mala voluntad del Departamento de Trabajo, Afers Social y Familias. Es una vergüenza que en la información publicada por el Departamento el 16 de julio pasado, de las 28.919 solicitudes de complementos, solo se hubieran aprobado 1.752 y rechazado 8.585 y que estuvieran pendientes de valoración fuera del plazo administrativo 13.700. 4 meses después de tomar posesión el nuevo conseller, señor Shakir El Homrani, se persiste en la vulneración del derecho e incumplimiento de la ley. En la respuesta a la información publicada solicitada, se reconoce que 11.561 complementos de pensiones no contributivas y de prestaciones sociales siguen pendientes de valoración. Han superado el plazo administrativo. Señoras y señores del Gobierno de la Generalitat, aprueben sin recortes las solicitudes de complemento de la renta garantizada de ciudadanía a las personas con pensiones no contributivas y prestaciones sociales de miseria. Señor conseller Shakir El Homrani, rectifique su mala gestión. Reorganice su departamento con personas eficientes, con sensibilidad social y respetuosa de los derechos de las personas. Si no se siente capaz, dimita. Gobierne quien gobierne, los derechos se defienden. Ni un paso atrás.
Ara el company Corba explicarà també unes dades sobre com està la gestió dintre del SOC. Bé, no tinc dades, no tenim, perquè a més és molt difícil tenir-les, ja estem veient el que passa, no? I de fet nosaltres no maneguem aquestes dades en quan des de les oficines del SOC, que són els receptors, el que fem és tramitar un expedient sistemàticament, però allà no resolem, i per tant aquesta funció va a una altra direcció general, que està centralitzada. El que sí que des de la Junta de Personal del SOC els treballadors estem demanant i exigint des de fa molts mesos, i recordo la darrera roda de premsa que ja ho estaven fent, és un reglament que és el mínim que haurien de tenir per unificar criteris perquè s'apliqui la norma igual a les 70 oficines que recullen aquesta documentació. Continuem exigint una feina en dignitat pels treballadors perquè puguin atendre dignament als usuaris que venen, una formació molt específica que no la tenen perquè estan contractats com a administratius i per tant tot el caire social d'alguna manera no es tracta, i allà treballem amb personal que ve en moltes dependències i no es pot tractar com a qualsevol que ve a fer una gestió administrativa pura i dura, que és el que estem fent. Hem denunciat i continuem denunciant que aquest procediment està fet, sembla que fins i tot a mala fe, en el sentit de que no tenir els estris o els recursos necessaris informàtics i de personal comporta també el que es maregi el personal, el que no es tingui clara les instruccions que s'ha d'aplicar, i per tant cada vegada això està comportant tant pels usuaris com per nosaltres treballadors un neguit i una afectació a la nostra salut, perquè això és una reproducció de que tu atens a persones i als 4 dies, amb tota la raó, es tornes a tenir per demanar-te gairebé el mateix, perquè si no tenim la solució es reenvien i l'única manera de progressar es tornen a enviar, i és un cercle que sembla que té un sentit, i és no acabar de tancar el procés i aplicar la llei com correspon. Per tant, continuem exigint un tracte digne tant pels treballadors com pels usuaris. Fixeu-vos que es van contractar prop de 300 persones per atendre temporals, contractes de 6 mesos, i fins i tot fins aquí no han aconseguit que un complement que té tot el personal que havia de treballar a les oficines i que el té de 100 euros mensuals, el personal d'estructura que tenim plaça, aquesta gent temporal que no fa més que atendre a personal i aquest personal no el cobra. És a dir, a més, és com una mena de maltracte, una falta de reconeixement a les carències i a les dificultats de portar aquesta feina d'una manera curosa, perquè estem treballant amb personal que s'ha de tractar d'una manera curosa, no de qualsevol manera. Per tant, des d'aquí, totalment a favor, com a part també que van lluitar per aquesta llei, la continuarem defensant allà on sigui, i ja dic, com a treballadors i usuaris, i això els usuaris ho han de tenir present, els que estem allà al darrere d'una taula no són els que decidim ni el per què es treballa d'aquesta manera, ni fins i tot en les oficines, desgraciadament, que és on hem de donar la cara, no resolem. Es falten molts criteris allà i no tenim respostes a moltes de les qüestions més enllà de lo purament administratiu que haurien de tenir segurament aquest personal, i un acompanyament que considerem que fins i tot en les oficines havia d'haver alguna persona formada de caire social per poder acompanyar a segons quines persones que estan al límit, i per tant treballadors absolutament normals i no tractats dignament, doncs han d'atendre a persones que se li posen a plorar, etc. I tot això, algunes fins i tot perdent els estris, perquè ja arriba un moment
i acaben en amenaces i demés cap a aquests treballadors. Estem de la mà, usuaris i treballadors. Els responsables, que és la direcció del SOC, el secretari general del departament, el conseller i el govern, han de posar els mitjans i sobretot la voluntat de complir la llei i posar els mitjans. Dona que pensar que al final del que estem parlant és del pressupost. Gràcies, així farem. Mai hem confós les persones que treballen amb els responsables, i això l'hem explicat a tot el món, especialment als afectats. Avui també donem la nostra solidaritat a les Kellys, que estaran també lluitant pels seus drets dintre del Parlament, alguna el veig aquí. I també afegir que aquests problemes que trobem greus en l'aplicació de la renda garantida el trobem també en altres llocs. Aquests dies vosaltres heu llegit, no?, que hi havia un compromís del govern de la Generalitat amb l'Ajuntament de Barcelona sobre el 30% dels habitatges accessibles i que això es retarda sense justificació. Estem de nou a les polítiques de retallades de les velles i continuen polítiques de retallades socials del govern de la Generalitat. També informar-vos que avui segurament hi haurà en relació precisament a aquesta carta algun grup que presenta alguna moció que recull, si no total, parcialment algun dels temes. Nosaltres demanem és que tot el que sigui recollir els elements reivindicatius de la carta, que la llegirem, que es defensin, i demanem a tots els grups que facin el suport per avançar en aquestes reivindicacions. I sense més, jo donaré la paraula ara. Farem aquest torn d'intervencions que llegiran aquesta carta a partir del punt més interessant. I donaré la paraula al company Enric, és un company afectat, que llegeix el primer pàrraf. Després la companya Rosa Canyabel, de l'ensenyament, també membre de la comissió promotora, i donarem la paraula a altres membres, al company de l'Equitaxi, d'altres moviments socials que donen suport a la renda garantida. Després de valorar el resultat de la implementació de la llei de la renta garantida ciutadana en el període que transcurs des del 15 de setembre del 2017 fins a la formació del nou govern presidit per el molt honorable senyor Quim Torra i la gestió al respecte del nou conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, senyor Chakir, comprovar la continuïtat dels greus incompliments de la llei de la renta de ciudadanía, observar al comprobar la continuación con anterioridad. Soliciten al Parlamento de Cataluña, al grupos parlamentarios y a la siguiente mesura su actuación al objetivo de hacer cumplir plenamente la ley de la renta de garantía. Sí. Primer, complir la disposició addicional setena, informe d'aplicació i efectivitat. El Govern ha de presentar al Parlament de Catalunya, dins el quart trimestre del 2018, un informe sobre l'aplicació i efectivitat de la renda garantida ciutadana durant els 12 primers mesos de vigència de la present llei. Esperem que també es valori l'aplicació del contingut de les resolucions aprovades sobre la renta garantida ciutadana en el ple del Parlament del 3 de maig de 2018. La llegirà és el company de l'Equitaxi, d'acord, Albert, és el segon punt. Davant els repetits incompliments de la llei, davant els repetits incompliments de la llei, silenci positiu, resolucions denegatòries injustes i errònies, diferència entre la quantitat 5.621 resolucions aprovades de la renda RGC, Renta Garantida Ciutadana, més complement sobre les
121.548 sol·licituds reconegudes a la informació publicada al setembre del 2018, el nombre de resolucions aprovades sobre les noves sol·licituds xoca de manera escandalosa amb les dades de pobresa severa a Catalunya, famílies sense ingressos, etc., publicats per entitats de notable solvència i credibilitat. Ens acompanya Carmen Montserrat, també, que és membre de la Comissió Promotora i afectada al punt 4. Davant les contradiccions en les informacions publicades al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, així per exemple la informació publicada el 6 de juny i 16 de juliol, es desglossen les dades de la RGC i els complements de la RGC, mentre la informació publicada al setembre s'adjunten i no se desglossen, donant una impressió que no correspon amb la realitat. Desapareix explícitament en les recents publicacions el motiu de la denegació. La prestació no es destinarà a assegurar els mínims d'una vida digna. En la informació publicada el 6 de juny del 2018 afectava 611 sol·licituds. Ha desaparegut un motiu de denegació incorrecta o s'acotarà ara sota el terme d'altres? La companya Vània de les Kellys, al punt 5. Davant les excuses injustificades por no donar las dadas sobre las solicituds de RGC de persones sense llar, el nombre de resolucions aprovades i rebutjades a aquest col·lectiu. Davant la negativa a informar sobre el contingut de les instruccions emeses sota la responsabilitat de la Direcció d'Economia Social al personal de les oficines del SOC, OH i OASF, així com al personal encarregat de valorar el sol·licitud si realitzar resolucions sobre la tramitació i resolució de la renda garantida de la ciutadania, amb l'excusa que aquesta informació no està subjecta al règim de transparència, la qual cosa és una confessió d'ocultació de dades que poden ser determinants per conèixer les causes de l'incompliment de la llei de la renda garantida. Gràcies. Ara el company Toni Barberà, de la Marea Blanca. És el... Molt bé. Davant dels més de 7.800 recursos d'alçada i reclamacions presentats fins a la data davant les resolucions de rebuig de les prestacions de la renda garantida ciutadana i complements de la renda garantida ciutadana i l'incompliment del silenci positiu, davant el preocupant esborrany del reglament elaborat per la Direcció d'Economia Social, davant de tot això, salut és lluita. Per tot això, sol·licitem l'obertura d'una comissió d'investigació parlamentària, aprovar la realització d'una auditoria independent sobre la implementació de la renda de garantia ciutadana pel Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, tenint en compte la gravetat de la situació i la urgència de complir plenament la llei de renda de garantia ciutadania. Antonio, fuertes. Antonio, para leer el siguiente punto. ¿Te animas? Venga. Company Antonio és també membre de la Comissió Promotora, o sigui que ha treballat molt temps al tema. Vinga, el punt 8. Que requereixen al Govern de la Generalitat l'abonament de les sol·licituds de renda garantida de ciutadania, la resolució del qual no va ser notificada a les persones sol·licitants dins del termini que estableix la llei renda garantida de ciutadania. Que requereixen al Govern de la Generalitat la revisió de les sol·licituds rebutjades aplicant normes i procediments coherents amb el contingut de la llei renda garantida de ciutadania. Que realitzi el seguiment de l'elaboració del reglament perquè sigui plenament coherent amb el contingut de la renda garantida de ciutadania. El punt 9,
Núria. Iniciar els tràmits legislatius per a la correcció de l'error que afecta la quantia de la prestació econòmica de renda garantida familiar o de convivència. 4. Que en el marc de la discussió del projecte de llei de pressupostos de la Generalitat de Catalunya per 2019 es procedeixi a l'actualització de l'índex de renda de suficiència amb l'increment de l'IPC acumulat des de l'any 2010 fins al 2018, tenint en compte altres dades referencials com l'augment dels preus de lloguer i el progrés de la quantia del salari mínim, complint la disposició final segona de la Llei de Renda Garantida de Ciutadania sobre partida pressupostària segon apartat. Bé, i el darrer punt, el company Ramon Franquesa, també de la Comissió Promotora. Sí, té que llegir una miqueta. Ja finalitzem la carta, Donem la paraula als periodistes. Requerir al Govern de la Generalitat que ampliï els crèdits previstos per fer efectiu l'abonament de la renda garantida de ciutadania i els seus complements d'acord al que estableix l'apartat 1 i l'article 17 sobre finançament de la prestació econòmica de la renda garantida de ciutadania i especialment la disposició final segona sobre partida pressupostària, primer apartat, i donar ple compliment al seu caràcter de dret subjectiu. Aquesta és la carta. Esperem que els grups parlamentaris facin la seva tasca. Nosaltres farem noves reunions amb els grups parlamentaris per veure com implementem tot això en els propers dies, setmanes i mesos. També encara d'urgència, però són temes molt urgents per la gent. I una cosa diguem, el departament pot dir el que vulgui. El departament pot dir que les seves dades són les seves dades. Hi pot haver controvèrsia, pot haver debat, però si hi ha una diversitat de posicions i les dades que tenim i nosaltres podem contrastar en la realitat, el mínim de responsabilitat és, primer, aplicar la llei, que la llei mateix diu que en el darrer trimestre d'aquest any, del 2018, el departament té que donar, els responsables tenen que fer un informe davant del Parlament d'avaluació de la implementació de la llei. I estem ja al 22 de novembre. Hi ha dades, els que sou parlamentaris, de que hi ha algun anunci de que vindrà el departament a donar explicacions? Doncs la vostra, imagino, responsabilitat és exigir, i nosaltres us demanem que exigiu aquesta informació. Però donaran la informació que ells vulguin. Nosaltres ja veiem que el que diuen i la realitat són molt diferents. Estiguessin en altres planetes, no estem a la mateixa Terra o a la mateixa Catalunya, sembla. Per això demanem que hi hagi una comissió d'investigació i que el Parlament treballeu aquesta comissió d'investigació per veure què ha passat. I no solament investigació parlamentària. Demanem que hi hagi una auditoria independent. En diuen alguns grups parlamentaris de bona fe, imagino, que com hi ha aquesta comissió de govern que es formarà, quan es faci aquesta comissió de govern, que aquesta comissió faci l'avaluació. Però a veure, siguem seriosos. Qui composa aquesta comissió? La meitat és govern, l'altra meitat són entitats socials i patronals. És a dir, la patronal, els grans sindicats, la taula del tercer sector, les federacions municipals, una a prop del govern, una altra al tant, el Col·legi de Treball Social, crec que he dit, i això és el que forma. Però en aquest empat, el que pot decidir és el president, i el president d'aquesta comissió l'anomena el govern. Per tant, el que pensi que aquesta comissió farà alguna cosa per avaluar, o sigui, que el govern mateix se tira pedres al seu taulat quan veiem que el que està fent és negant la informació, pensem que això no passarà. O bé des de la societat civil o bé des dels grups parlamentaris pressionem, o si no, aquesta llei no es complirà. I el problema és els drets de la gent que l'està passant molt malament. Per ells, per la nostra gent, us demanem que fem tot el possible. Gràcies. I ara, si algun periodista vol demanar alguna cosa, aquí estem per respondre. I disculpeu el meu mal català, però és el que hi ha.